Hola, em dic Montse, sóc de Barcelona i he vingut aquí perquè m'interessava el curs que fan a l'estiu, que parla de relacions internacionals, i aleshores parlem una mica de lo que és el món d'avui, com funcionen les relacions, com les persones interactuen amb els altres països, com i intentem trobar solucions per problemes mundials.